Nosaltres, des de l'associació Adonar, estem impulsant un projecte que es diu Cultura Més Social i que pretén ajudar-vos, en realitat, a que podem fixar-nos concretament en el que nosaltres anomenem cultura inclusiva. Ara Ismael deia, no?, de que hi ha xiquets que sols s'apropen al teatre de la mà del col·legi. Doncs hi ha col·lectius que potser no ho van poder fer o no ho han tornat a fer i que estan en situació d'exclusió social, no sols risc, i que no arriben a participar de la cultura. Aleshores, nosaltres el que estem intentant, i agafant també doncs, altres metàfores que han dit, no?, del teixit cultural, volem fer una xarxa entre el teixit cultural i el teixit social. Estem fent de pont, posant-nos com a mediador, com a mediadores, com a facilitadores, recollint les necessitats d'ambdós sectors respecte a com articular la cultura perquè arribi a les persones més desfavorides. I hem començat, portem un any sols, ho estem fent de manera participativa des de baix i centrant-nos de moment a les arts escèniques. Però la intenció és que d'aquí doncs, a poc anem extrapolant, transferint això a altres àmbits de la cultura també. I fins ara el que hem fet ha sigut una investigació participativa que ha donat com a resultat una primera eina compartida, un primer diagnòstic i un full de ruta, que com deia, doncs, calen els fulls de ruta i això és el que estem intentant específicament respecte a la democratització cultural, concretament, i als col·lectius més desfavorits. Ara estem començant la segona fase i tenir aquest moment per donar a conèixer el projecte doncs és una oportunitat i que ens posem al vostre servei, en realitat, per apropar-vos a tot el sector social i construir una xarxa que vagi més enllà dels períodes també electorals i que, donada la desvertebració que existeix, doncs això també ens puga ajudar. En paraules, per exemple, de Javier Villalta, que molts probablement coneixeu, de l'associació Àmbit, diu que l'art apropa, sensibilitza i repara. I han dit, no?, que de vegades la cultura l'entenem com a transacció, però podem anar més enllà i com a relació, però podem anar encara més enllà i que de debò contribueixi a la transformació social, a l'ajut de determinats col·lectius, però a la cohesió social en general del nostre territori.